Presentem Valencians sense ADN, Relats dels orígens de Ferran García Oliver, que ha estat publicat per l'editorial 3C4 i Premi Octubre d'Assaig Joan Fuster 2015. Ferran, benvinguts. Gràcies, gràcies. Dia Joan Fuster, que els valencians tenim partida de naixement. Tenim... 9 d'octubre de 1238. Sí, sí, 1238, 9 d'octubre, però també tenim un abans i efectivament tenim un després. Perquè tenim uns pares. Tenim uns pares, efectivament. Però també els temps anteriors a 1238 en certa manera condicionen, en certa manera, i de fet els temps anteriors a 1238 han estat objecte de polèmica, de debat, i jo, allò dels ibers, allò dels romans, si d'alguna manera ens ha influït o no ens han deixat influir, ja que fins i tot pensa que no solament els cromanyons, sinó els neandertals, en certa manera també van influir en allò de coses valencians, imagina't. Parlem d'eixa ADN. Sí, parlem. ADN. Tenim ADN, no tenim ADN? No, allò és una... Sí, són quasi terra bé, que passa no, tot el no, món. No, quasi bé és una broma. Evidentment, no els valencians, sinó els homes i les dones, la raça humana té un ADN. El que passa és que el que vinc a dir és que els valencians no tenen un ADN especial. Tot això ve a partir d'una mena de broma, d'un polític fa uns anys va dir, no, un valencià del neolític i un valencià del segle XXI tenen el mateix ADN. Clar, això, segons com ho agafes, no deixa de ser una normalitat o una bestiesa, perquè el que vol dir és el valencià del segle XXI i el valencià del neolític és immutable, és el mateix, i això sí que no es pot, admetre, perquè per el nostre territori ha passat el millor de cada casa, han passat ibers, han passat visigots, han passat romans, han passat musulmans, han passat esclaus, han passat jueus, imagina't, no? Han passat catalans, han passat aragonesos, per tant, hi ha hagut sempre un trasbals, un canvi, una mutació, uns desplaçaments humans, i això pràcticament és el sirgar de la humanitat, el desplaçament permanent, com veiem ara mateix en les emigracions forçades, els desplaçaments de les quals Europa està rebent. Dices, quines fites destacaries o quins períodes destacaries abans de 1238? No, abans de 1238 jo crec que allò importantíssim és la petjada musulmana. Els musulmans no solament ens van deixar un tresor de paraules que incorporaríem al català, sinó ens van deixar un paisatge modificat, un paisatge creat, sèquies, ens van deixar una agricultura, ens van deixar uns traçats urbans i, per tant, i no solament abans de 1238 vam haver de conviure amb ells, o ells van haver de conviure amb els colons fins que en 1609 van ser expulsats, d'un punt d'allò es van treure del país. Per tant, este període anterior és importantíssim de cara al que... de cara als valencians després... I aquest aferrament que hi ha sempre de justificar-lo per el cristianisme, que han hagut sempre unes corrents historiogràfiques de no, els valencians ja estaven els cristians i els morts i tal. Què opines al voltant de tot això? Perquè sempre s'ha mitificat molt la història, però s'ha partit molt del desconeixement quan estaven els documents i quan estaven els vestigis arqueològics. Però s'ha especulat molt sobre els orígens per a que políticament portar-lo a la vessant que interessava. No, efectivament, no. El llibre fins i tot és una mena de legítima defensa contra la manipulació barroera que s'ha fet de la història. Però això diu Relats dels orígens. El llibre no és tant el que som, sinó com erudits, historiadors, lletraferits, acadèmics, aficionats, han mirat el passat i han construït uns relats. Hi ha relats que són innocus, hi ha relats que són divertits, hi ha relats que són interessants, però hi ha relats que són perversos. I aquesta mena de relats, sobretot, bé, ja feia anys i panys, des de la Renaixença, o fins i tot abans que anava circulant, però és en la transició política, allò que va dir la batalla de València, quan alguns d'aquests relats van tindre una dimensió, van estar, millor dit, sobredimensionats i van marcar no la discussió erudita historiogràfica, sinó van marcar el curs polític del país.
Era 2x3, comença a eixir altra vegada, sí, com algo no superat. Sempre algo... intentem d'una manera visceral remenar la història. El país ha anat millor. El país ha anat a millor. Fa 10 o 15 anys no es per posar-me cap medalla, al contrari, aquest llibre m'havien ja crucificat i m'havien tirat pedres i m'havien eixit a la premsa. Com que s'ha acceptat i s'ha rebut amb normalitat, vol dir que efectivament que el país ja no veu alegrement de la insensatesa amb la qual va veure, es va creure i va seguir aquesta mena d'apòstols de la barbàrie, de la estupidesa d'aquests relats, que uns relats que no ens hem d'amagar-ho. El que hi ha sempre en discussió és la llengua i la nació. És sempre, i la llengua és una llengua que ve del neolític, que ve dels ibers, i per tant és la mateixa. I la nació és allò del debat entès, de ser valencians, en catalans i espanyols, i clar, ells... I les senyes d'identitat... I les senyes d'identitat, exactament. Cal defugir els essencialismes. Jo crec que el llibre el que aposta és per això, no? Defugir els essencialismes, defugir aquestes obsessions malaltisses que ens han perseguit i que han perjudicat molt el debat polític, no? I el debat de la normalitat. Ara sembla que anem per un bon camí, i esperem que no es torni a repetir aquestes estupideses. Això és cultura. Això és cultura, això és informació, i sobretot això és que efectivament els mitjans de comunicació no estan manipulats i no estan monopolitzats per un determinat credo polític, i que hi ha pluralitat, i que hi ha possibilitat de discussió, i sobretot que hi ha possibilitat de refutar les animalades que han pasturat lliurement per al nostre país. L'últim capítol del llibre el denomines País ambigu. Nació ambigua. Nació ambigua, perdó. Ve a ser com l'epíleg o el recull de tot això. És per a mi, crec que és l'aportació més important, és la més assagística, és la que al segle XV jo crec que va ser importantíssim, perquè els valencians, sense cap mena d'escrúpol, sense cap mena de problema, ells havien admès com a catalans, també. Però en un moment determinat van començar a sentir-se incòmodes, i a final del segle XV allò que habitualment no tenien cap problema, especialment les elits polítiques i intel·lectuals del regne, el jurat de València, van començar a sentir-se incòmodes i fins i tot ja al final de rebutjar. Per què va passar això? És a dir, que no es tracta tant d'examinar una cosa que és lògica, que la identitat col·lectiva valenciana tard o d'hora havia d'aparèixer perquè hi havia un regne autònom, sinó per què els valencians en un moment determinat comencen a sentir-se incòmode amb això, amb aquesta adscripció entre cometes nacional. En un moment es parlen de nació valenciana, en un moment es parlen de nació catalana, en un moment es parlen de la nació del senyor rei, però hi haurà un moment a partir del segle que hi ha ni nació catalana ni nació valenciana, sinó la nació hispànica i després la nació espanyola. Aquest és el canvi, la modificació important que al meu entendre s'origina a finals del... Dins d'aquesta ambigüitat tindríem, que últimament està molt en el debat també, la cultura de la comunitat valenciana i ser híbrid. Híbrid, bé, jo ens duria molt lluny, jo no crec que en aquest hibridisme, jo crec que no defineix la cultura valenciana l'hibridisme, és a dir, la cultura valenciana té uns trets, té unes característiques que costaria de definir, té uns, efectivament té uns orígens, i jo crec que el que passa és que és plural. I el que passa és que les cultures d'avui dia no són les cultures de fa 70 o de fa 100 o de fa 200 anys, sinó que estan obertes. Jo diria més que híbrides, són cultures obertes. Estan cultures obertes a la recepció de tota mena de missatges, de tota mena d'aportacions, perquè és que no pot haver una cultura tancada. És que ja és impossible. Les xarxes de comunicació, sobretot, ens obliguen a obrir les portes.
cultura, qualsevol cultura que és tancada en ella mateixa està condenada a desaparèixer, o està condenada a ser una subalterna. Allò que nosaltres hem de fer és això, no? Situar-nos en el context europeu, situar-nos en el context, sense cap mena d'escrúpol, de problema, dins el context de les cultures del món. Demà de qui? Jo penso que els valencians, justament de llibre, no podem deixar de presentar-nos a l'estranger, a consum intern és una altra cosa, però a nivell extern, almenys pel que fa a la llengua, de la mà dels catalans i de la mà dels mallorquins. Això és el meu entendre. Per què? Per això mateix, perquè som una cultura menudeta i som una cultura que necessitem sinergies, necessitem contactes, necessitem presentar-nos amb tots els valors i amb totes les bondats que pot donar el joc entre nosaltres, catalans, mallorquins i valencians. I ser conscients de què som i qui som. Efectivament. I per això, Valencians sense ADN, Relats de l'Origen. Ferran García Olivera, ha sigut un plaer parlar amb tu i portar la història i els orígens del poble valencià hacia la Fira del Llibre. Molt d'èxit en el llibre i que continuï. Gràcies. Vinga.